La crisi que estem vivint nosaltres estem pagant injustament un deute que no és nostre. Jo crec que no s'ha de retallar en formació. És que jo crec que cometem un error, perquè si no ens formem, si no tenim personal qualificat, no sé què farem. Fa anys que tradicionalment al nostre país l'educació depèn massa del sistema polític. No es considera l'educació com a algo bàsic perquè es produeixin canvis. Jo soc molt partidari, sempre soc molt d'utilitzar programari lliure i justament en aquest cas significaria un estalvi impressionant que es podria dedicar a altres recursos, no només tecnològics, sinó potser d'altres tipus. L'escola és algo que no va separat de la societat. I aleshores, si la societat està en un moment en què les noves tecnologies són un boom, l'escola ha d'anar en consonància. Això és molt important, perquè ensenyar programació és com ensenyar un llenguatge. La programació no deixa de ser, entre altres coses, llenguatges també. El model semipresencial, que crec que és un model molt potent, perquè jo sempre dic que agafa el millor dels dos mons, perquè utilitzes les classes presencials per allò que realment requereix una presencialitat i utilitzes la part online per un coneixement molt més profund. Els recursos digitals donen una versatilitat que no tens amb un llibre en paper. Actualment necessitem una formació, el que es diu lifelong learning, al llarg de tota la vida. Per tant, ens hem de formar constantment per adaptar-nos als nous moments i les noves tecnologies et permeten que amb aquesta facilitat de temps i espai que pots estudiar quan tu pots, en el moment que tu vols i des de qualsevol part del món, estan fent que l'educació sigui una mica més global.